Yakari. El Yakari és aquí, el Yakari és aquí, amb el seu cavall finet, fill del tro, viu com un llampec. Ja és aquí, Amb el fill del tro! ja és aquí, Amb el fill del tro! galopen junts per ajudar els seus amics, els animals. Ja és aquí, ja és aquí, ja és aquí. El gran arc. Però... Un arc! Oh, és enorme! I té la corda trencada. De qui deu ser? Molt bé, ja està. Ha costat una mica trobar-li una corda. Totes eren massa petites. No hi ha cap caçador de la vall que tingui un arc com aquest. No n'havia vist mai cap de tan gros. Has intentat estirar-lo? No, encara no. Impossible! Aquesta fusta és massa dura. Ni tan sols puc estirar la corda. Potser es tracta d'un objecte sagrat. Quin home hi ha que sigui prou fort per fer servir un arc com aquest? Mireu! És alt. De quina tribu és? Mireu-lo! Heu vist quin carcaix més gros? De res, home. Estic content que t'agradi com te l'he arreglat. Com et dius, amic meu? Ets tan gros. Però què li passa? Per què no contesta? Increïble, quina força! És extraordinari. Quina potència, fa por! El que segur és que l'arc és seu, no n'hi ha cap dubte. Fa cara de bona persona. Au, gran caçador, que ens tens a tots intrigats. Digue'ns com et dius. No us en fieu. No, no tingueu por. Potser no sap parlar. I té la seva manera de fer-se entendre. No ens precipitem. M'has donat una idea, Yakari. A veure si li provoquem alguna reacció. Molt bé, pare. El Yakari té raó. Aquest caçador no té males intencions. Em sembla que intenta comunicar-se amb nosaltres. Almenys ens entén. Sembla que comprèn el que li volem dir. Quina llengua deu parlar? Com et dius? Arc poderós? Cada cop és més estrany, això. Què vol fer amb dos arcs, ara? Potser es diu Gran Arc. És un nom que li escau molt bé. Gran Arc! El gegant es diu Gran Arc! Benvingut a la nostra tribu, Gran Arc. Com que hem vist que vens amb bones intencions, et pots quedar tant de temps com vulguis. D'on vens, Gran Arc? Estàs sol? Entens aquest signe que et faig? Sol? Em sembla que no entén el llenguatge dels signes. És una llàstima, perquè li seria molt útil. Potser no li ha ensenyat ningú. Però tots els indis de les planes el coneixen, aquest llenguatge. El Gran Arc deu venir d'un altre lloc. Vens de la muntanya, doncs. Jo sé el llenguatge dels signes. Si vols, li puc ensenyar. Trobo que està molt ben pensat. És el millor que podem fer i tots t'ajudarem. Doncs ja cal que ens hi posem de seguida. Gran Arc, vols menjar alguna cosa? Menjar. Vaja, si aprèn tan de pressa com menja, ho sabrà tot abans de l'hivern. No cal saber el llenguatge dels signes per entendre que en vol més. Demà et presentaré un amic, Gran Arc. Ara me n'he d'anar a dormir.
Bona nit. Mira, és el meu amic, el fill del tro. És el cavall més ràpid de la praderia. S'ha de reconèixer que tens una gran habilitat per fer amics extraordinaris. No és que jo sigui petit, és que ell és molt gros. Això divertit. Sí, home. Es pensa que m'atraparà, aquest? Quina caiguda. Quan cau, cau de molt amunt. Només faltava això. Es pensa que és un cavall. Corre fins al bosc, gran arc. Ara farem la primera lliçó del llenguatge dels signes i t'ensenyaré el nom dels meus amics, els animals. Mira, és un os. Os. Només has de posar les mans darrere les orelles. S'hi assembla, oi? Ho fas més bé que un os. És veritat. An. És un an. Mira'l. Des d'aquí no puc fallar. Els dits separats són per imitar les banyes de l'an. M'han disparat. Però qui ha sigut? Per què li has disparat a l'an? Et presento els meus amics i tu els hi dispares? Sí, ja ho he vist el que has fet i no m'ha agradat gens. M'has enganyat, Granarc. Tu i jo ja no podem ser amics. No et penso ensenyar res més. Quina mala cara que fas. Què et passa, fill meu? Qui me la deu haver disparat, aquella fletxa gegant? Potser és el gran esperit que em vol castigar per aquesta passió malaltissa que tinc per la caça. Oh, gran esperit, no em tornis a tirar fletxes. Et prometo que no tornaré a caçar durant tota una lluna. Bé, posem mitja lluna i ja n'hi haurà prou, no? Ja et crec, Yakari. Però el gran arc no sembla que tingui males intencions. S'ha aixecat de cop i ha anat de ben poc que la fletxa no toca l'an. Segur que és un malentès, fill meu. Oh, pare, mira. Per què el deu haver partit si li agradava tant? Et deu voler fer entendre alguna cosa. Un gegant! És el gran esperit en persona que ve a castigar-me! An? An què? Per què em parles d'un an? El gran esperit s'ha tornat boig. Ja no sap parlar. Si no és que resulta que no ho és, el gran esperit. Mira, És la fletxa del gran arc. i això són les petjades d'un altre caçador. Això vol dir que no éreu els únics que observàveu l'an a la clariana. Aquí hi havia un altre caçador. Doncs llavors el gran arc no ha disparat contra l'an. Al contrari, deu haver vist l'altre caçador i el deu haver volgut espantar per salvar l'an. No, gran esperit, només volia saber si eres real. Ai, perdona'm, sisplau. Auxili.
i et prometo que no tornaré Els crits a passar venen d'allà, mai corre! més. No em facis mal. L'Àrctida. M'ho hauria d'haver imaginat. Vigila, esguardret. Aquest gegant és el gran esprit i s'ha tornat boig. Granarc, perdona'm, ja ho he entès tot. No volies matar l'An, el volies salvar. Doncs no, no és el gran esperit. És el nostre amic Granarc. I la fletxa que t'ha impedit matar l'An a la clariana era seva. Sempre m'heu de fer ballar el cap. Per què no diu ni una paraula, aquest gegant? I vosaltres què? Us heu aliat amb ell per riure-us de mi, no? No, home, és veritat. No sabem per què no parla, és tot un misteri. Però el que sí que sabem és que no et vol fer cap mal. Ara em sembla que et demana disculpes. Vinga, accepta-les, Arctivan. Ni parlar-ne! Aquest gegant no hi toca i vosaltres encara menys. Me'n vaig a caçar una altra banda i espero que em deixeu en pau. Ho veus, Yakari? Les paraules són importants i el llenguatge dels signes pot ser molt útil, però de l'únic llenguatge que ens hem de fiar és del cor. Que és el més fàcil d'entendre, oi? No estic trist. Ja ho sabia que te n'aniries. Ets com l'ant del bosc. T'estimes més la solitud. Només espero que tornis de tant en tant a veure el teu amic. Sí, Granarc, amics per sempre. Adéu, Granarc! Ens tornarem a veure.